Molt bon dia a tothom. Més o menys anem superbé d'hora. Jo crec que podem donar inici a l'acte. I sense més preàmbuls, dono la paraula a la senyora consellera d'Economia i Finances, que ens donarà la benvinguda a l'acte de presentació de resultats del programa de resultats de la primera edició del programa de compra pública de la RIS3. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom i permeteu-me que faci un agraïment a la gent de l'Hospital de Sant Pau per cedir-nos i prestar-nos aquest espai tan magnífic per fer aquesta jornada. Realment és un espai molt emblemàtic i molt especial de la nostra ciutat, de Barcelona i també del país, així que moltes gràcies per ajudar-nos a fer aquesta jornada en aquest espai tan emblemàtic i que ens acull d'aquesta manera tan amable. Com deia ara a començar la jornada, aquesta és la primera edició, una jornada de la primera edició que fem d'aquest programa de compra pública d'innovació del RIS3CAT. És un programa que ens ha permès, amb 3,5 milions d'euros de pressupost, testejar innovació amb diferents agents del sistema, empreses, òbviament, sobretot petites i mitjanes empreses, institucions, centres de recerca, centres tecnològics i universitats, per intentar cercar solucions innovadores a reptes que tenim a l'administració. A l'administració, a la societat. De fet, tenim moltíssims reptes per endavant i és veritat que una manera de trobar solucions és sumar el coneixement amb la innovació i, per tant, que aquest coneixement s'injecti a les empreses o a les institucions en forma de nous serveis, de nous productes, de nous processos. I és justament el que ha sigut aquest programa, posar en contacte diferents agents per ajudar-nos a trobar solucions tecnològiques, solucions innovadores que ens permetin assumir nous reptes. I és veritat que la compra pública innovadora té una gran força, té una gran oportunitat. De fet, és una eina transformadora, una eina estratègica transformadora de l'administració pública. Representa el 15% del PIB de la Unió Europea, és a dir, realment té una gran capacitat de transformar si utilitzem la compra pública en el sentit, en la línia, en el camí que nosaltres volem. I una de les raons i dels objectius que hauríem de perseguir amb la compra pública innovadora és justament que ens permeti generar aquests nous productes o nous serveis. Avui, durant la jornada, veureu alguns d'aquests nous productes, aquests nous serveis que s'han generat a través d'aquesta capacitat innovadora que tenim a la societat a través de tots aquests agents del sistema que avui sou aquí. I jo us vull agrair la feina perquè el dia a dia normalment se'ns menja a tots, a les institucions, però també a les petites i mitjanes empreses, que sou bàsicament les que ens heu ajudat amb aquestes solucions i que hagueu pogut dedicar una part del vostre temps, del temps molt valuós de les empreses, a cercar aquestes solucions. Jo crec que s'ha d'agrair i ho vull fer públicament. Cada un dels projectes, aquests 18 projectes que han finalitzat aquesta primera edició, han tingut un suport de 200.000 euros. És un suport important, però segurament no suficient, i per tant aquest plus que segur que heu incorporat per trobar solucions s'ha d'agrair, i el que ens agradaria és que en les segones edicions, que seran una mica més suculentes pel que fa a l'import econòmic, també puguem seguir treballant amb aquestes solucions innovadores. Avui en veurem diverses, però sí que m'agradaria dir que quan parlem d'innovació moltes vegades el que hem de canviar és la pregunta i trobar altres respostes. De fet, ara he conegut alguns exemples de solucions tecnològiques i és veritat que molt sovint el que cal és canviar l'enfoc, canviar la visió, canviar la pregunta. A vegades no hem de dir volem un bolígraf i per tant trec un concurs per la compra de bolígrafs, sinó buscar, volem una eina per escriure. Una eina per escriure és molt més obert, ens dona moltes més possibilitats
i sobretot opcions d'innovar i per tant generar un producte innovador diferent que també a l'empresa li suposi un repte i una nova línia evidentment de producte i de mercat. I és això el que hem volgut treballar i hem volgut aconseguir amb aquest treball i amb aquest projecte del RIS3CAT, que el que pretén és justament impulsar la compra pública innovadora. No quedar-nos amb el tradicional, que moltes vegades és el fàcil, sinó intentar anar una mica més enllà. Des del Departament d'Economia i Finances tenim una Direcció General de Contractació, aquí hi ha la seva directora general, ja treballem molt en aquesta línia i crec que aquestes jornades i que aquests projectes que venen finançats per la Unió Europea ens han d'ajudar a avançar en aquesta línia. De fet, fa uns mesos ja que es va presentar l'informe Draghi, l'informe Letta, que van en aquesta línia. Els estats, els països, hem de potenciar la innovació, ho hem de potenciar perquè en molts d'ells generem grans nivells, estocs de coneixement. Catalunya és un exemple, aquí tenim el director general de transferència, també el Departament d'Universitats. Generem molt coneixement, però moltes vegades ens costa que aquest coneixement arribi a l'empresa en forma de solucions innovadores. I per tant, nosaltres, Catalunya, que és un gran país en l'àmbit de la investigació, hem de potenciar que aquest coneixement arribi. I això ho hem de fer, és veritat, si som capaços de fer aquest treball conjunt entre institucions diverses, universitats, centres de recerca, centres tecnològics i les empreses, que finalment són els que ens han d'aportar aquestes solucions i el que també els ha de suposar a ells un creixement des del seu punt de vista o des del punt de vista del negoci. Per tant, estem alineats amb la Unió Europea. Nosaltres volem seguir impulsant la innovació al nostre país basant-nos en un coneixement que generem ja d'una manera molt evident a Catalunya i, per tant, programes com aquest ens ajuden justament a veure la potencialitat, la capacitat que té aquesta innovació de trobar solucions a molts dels problemes que tenim a Catalunya i, en general, reptes globals que ens trobem cada dia per endavant. Espero que la jornada sigui interessant, segur que ho serà. El director general, Víctor Sòria, d'aquests programes l'han treballat amb molta sensibilitat per intentar també transmetre la potencialitat d'aquesta compra pública i espero que els que sou aquí i molts altres puguem participar i ens puguem trobar en segones edicions. És clau pel govern potenciar el coneixement, potenciar la innovació, trobar aquestes solucions als reptes que ens plantegen. Si volem solucions diferents, haurem de fer-ho, evidentment, plantejant nous reptes, com deia, noves preguntes, nous enfocs, i crec que avui, amb aquests 18 projectes que finalitzen aquesta jornada, heu trobat justament aquest element diferencial que ens fa que puguem estar satisfets dels resultats que hem tingut amb aquest treball, que ve de lluny i que, per tant, us vull agrair molt a tots. Moltes gràcies per la participació als que ho heu fet, per haver tingut aquests resultats realment molt impressionants i que siguem capaços tots de continuar innovant per trobar solucions als reptes que tenim per endavant. Moltes gràcies i molt bon dia, bona jornada. Moltes gràcies, consellera. Continuem amb el programa i donem pas al senyor Manuel Sapiro, director de l'Oficina de Representació de la Comissió Europea a Barcelona. Honorable consellera, autoritats, assistents, ponents, bon dia a tothom. És un plaer ser aquí avui una altra vegada en el recinte modernista de Sant Pau i felicitats per l'esdeveniment d'avui, per aquesta primera edició, com deia la consellera abans, del programa de compra pública d'innovació molt vinculada a la nostra política i també política d'especialització d'innovació de la Comissió Europea. Esdeveniments com aquests són essencials per donar a conèixer oportunitats i finançaments derivats dels nostres programes europeus i també per mostrar l'impacte real, tangible, dels projectes europeus sobre el terreny. La política de cohesió de la UE ha estat històricament i segueix sent actualment un dels instruments més potents de suport al desenvolupament dels territoris. Ens ajuda a crear noves oportunitats,
amb una inversió centrada en la sostenibilitat i el creixement intel·ligent. Una inversió i una política que va molt més enllà, de fet, del suport financer i que permet a les regions equipar-se amb els elements i les estructures necessàries per liderar les transformacions industrials actuals basats en les seves fortaleses, la seva especialització en termes d'innovació, com és el cas o com és concreta gràcies a RISC3CAT. Al final del 2023 es va organitzar amb el nostre suport, Comissió Europea, i la nostra participació, el Smart Specialization Strategy Forum, aquí a Barcelona, i des d'aleshores la posició de lideratge de Catalunya, que ja era bona, s'ha consolidat. Consolidat com una referència per la resta d'Europa, per també la resta d'Espanya, i altres regions amb qui Catalunya coopera estretament. Consolidar per accelerar les transicions verdes i digitals, per enfortir els ecosistemes que són molt sòlids, molt robusts aquí, ecosistema o clusters d'innovació que tenim a Catalunya, consolidar per millorar els serveis bàsics i donar suport a la cohesió territorial. A més, gràcies a una excel·lent col·laboració multinivell, el desplegament de la política regional o de cohesió de la Unió Europea a Catalunya ha demostrat una capacitat, jo crec que realment exemplària, de reacció i de flexibilitat. Ho hem vist amb el Covid i amb tot el que React-EU ha pogut fer aquí per ser mobilitzat amb una velocitat sense precedent per augmentar la capacitat de resposta del sistema sanitari, també per amortitzar els seus impactes i per seguir avançant, que és el que estem fent ara amb Next Generation, cap a una recuperació verda, digital i intel·ligent. Parlant de Next Generation, voldria mencionar la tasca molt impressionant feta, i jo crec que tothom n'és al cas, n'és conscient, a Brussel·les, a la Comissió ara, gràcies a la nostra molt bona col·laboració amb el Departament d'Economia, del desplegament que realment és un lideratge per tota la resta d'Espanya, també de Next Generation. Si no m'equivoco, ja són 9.000 milions d'euros de Next Generation que beneficien, jo diria directament, 4,9 licitació de l'Estat i 4,1 que són directament directament assignat per les conferències sectorials. Això posiciona Catalunya com una regió pionera que lidera el desplegament de Next Generation, i voldria realment una altra vegada, perquè ja l'he fet en el passat, felicitar a la consellera i tots els seus equips per tota la feina que ens serveix a nosaltres de referència europea. Parlava dels programes estructurals. Pel període 2021-2027, el programa català compta amb 1.930 milions d'euros, ben en línia amb les prioritats de la UE, com deia just abans la consellera, i trobem també una concentració important de prop del 90% de les inversions cap als objectius que mencionava abans de creixement, innovació i transició verda. Jo voldria també, ja que estic amb el Next Generation, mencionar el vostre lideratge en STEP, que jo sé que té molt a veure amb el que ha fet el Quico i l'Aleix Cubells, però són tots els equips implicats en aquesta iniciativa, i el programa, de fet, s'ha revisat fa poc per introduir una nova prioritat per Catalunya, que és la fabricació de tecnologies crítiques per l'autonomia estratègica, especialment quan parlem de fotònica, de quàntum,
intel·ligència artificial, que són punts forts de l'ecosistema d'innovació aquí a Catalunya. Important subratllar també que ara que tenim com a prioritat absoluta des de la Comissió la competitivitat, també més de la meitat del volum total del programa català es destina a projectes en aquest àmbit, projectes de recerca i innovació, crec que són 108 milions d'euros per tot el que és tecnologies avançades, entre els quals es troba precisament el programa de compra pública innovadora. També per tot el que és digitalització, ciutadans, empreses, centres d'investigació, de recerca, administracions públiques, i 128 milions em costa, perquè són molts, per totes les pimes. Voldria concloure sobre alguna cosa que em sembla important, que és seguir que Catalunya pugui seguir com exemple, com a referència, com referent per tot el que és la captació de fons d'innovació. Sabem que és la tercera regió de tota Europa en termes de captació de fons d'innovació, i això és gràcies, entre altres coses, a una anticipació, una gestió, un acompanyament exemplars dels serveis de la Generalitat, evidentment en comparació amb el govern espanyol. Sobre el programa de compra pública, em sembla molt encertat l'enfocament que també donem des de la Comissió Europea sobre tot el que és projectes i impactes, projectes digitals, com bessons digitals, projectes que fan aquesta aliança o barreja entre el digital i tot el que és eficiència energètica, com el projecte d'avaluació de l'ocupació d'edificis públics, i projectes també que fan digital més mobilitat pel trànsit, com es parlarà aquí i s'ha parlat abans. Catalunya treballa colze a colze amb tots els nivells d'administració, i treballant així, des del local fins al espanyol i europeu, amb el lideratge polític que coneixem, amb l'expertesa tant del Ministeri d'Hisenda com del Departament d'Economia. Així esteu contribuint a fer, com he dit abans, de Catalunya un exemple que necessitem per tota Europa. Nosaltres, des de la Comissió Europea, estarem al vostre costat per enfortir encara més aquest lideratge territorial. Gràcies. Moltes gràcies. Doncs ara permeteu-me que canvi d'idioma, passarem al castellà y doy la palabra al señor Pedro Cortegoso, subdirector general de Programación y Evaluación de Fondos Europeos en el Ministerio de Hacienda. Gracias. Buen día a tothom. Voy a pasar al castellano, no domino el catalán, lo entiendo, y hoy está siendo un aula práctica muy buena, muy interesante, y agradezco. Consellera, secretaria y director, colegas de la Generalitat y empresas y demás entidades que participáis en el programa, y al Hospital Sant Pau, por supuesto, por acogernos. Realmente es un lujo poder realizar este acto aquí. Quería agradecer primero la invitación al Ministerio y también disculpar la presencia de nuestra secretaria general, que no ha podido asistir. En el Ministerio de Hacienda, como autoridad de gestión del Fondo FEDER, es siempre un placer participar en estas actividades relacionadas con las operaciones de importancia estratégica, que son proyectos
concretos que contribuyen de forma importante a los objetivos de los programas del FEDER y que tienen unos requisitos específicos de visibilidad y de comunicación, como es este acto en el que estamos hoy, con la idea de hacer más conscientes a la ciudadanía de los proyectos del apoyo, del valor añadido que supone los fondos europeos. Son varias ya las operaciones de importancia estratégica de este programa. Recientemente hemos participado también en otro en el World Mobile Congress, que se presentaron algunas otras operaciones de importancia estratégica del programa, lo cual quiere decir que el programa de Cataluña avanza, está en pleno proceso de implementación y aunque hay, digamos, modificaciones reglamentarias en las orientaciones de los fondos europeos, pues el programa de Cataluña está demostrando liderazgo en cuanto a la ejecución e implementación. Creo que este programa de compra pública de innovadora es un muy buen ejemplo de operación de importancia estratégica, cumple perfectamente los requisitos establecidos en los reglamentos comunitarios. Por un lado, porque es un proyecto que se dirige a mejorar, a afrontar determinados retos en la prestación de servicios públicos, ¿no? Con el objetivo de mejorar la experiencia y el impacto en la ciudadanía. También por su carácter colaborativo, es decir, aquí son varios departamentos de la Generalitat que trabajan con empresas y centros de investigación a la hora de encontrar nuevas soluciones a los servicios y a las prestaciones públicas y obviamente por su carácter innovador, es decir, se están creando nuevos procesos, nuevos productos al mismo tiempo que se apoya el trabajo de las empresas, sobre todo en este programa es destacado el peso de las pequeñas y medianas empresas, incluso las microempresas, y también, digamos, la posibilidad de apertura de nuevos mercados. Por tanto, divulgación de este tipo de proyectos creo que es fundamental para que la ciudadanía sea más consciente del papel, del impacto de los fondos europeos en su día a día. Y al mismo tiempo también considero que este tipo de proyectos encajan perfectamente, se alinean no solo con las prioridades de los fondos europeos en este periodo de programación 21-27, sino las que se presentan para el nuevo periodo. Es decir, en estos momentos hay una modificación reglamentaria bueno, la normativa que regula el FEDER, ¿no? Encima de la mesa, y ya se han puesto también, se está negociando el nuevo periodo de programación 28-34. La propia consellera ha mencionado el informe Draghi, que es uno de los referentes que se están teniendo en cuenta, y este tipo de actividades como la compra pública e innovación encajan perfectamente en estos incrementos que hay tanto en esta reforma reglamentaria en tramitación como para el nuevo periodo, es decir, el incremento del peso del pilar de competitividad. Está claro que los fondos europeos tienen que incrementar su peso ahí y, por tanto, seguir impulsando la competitividad, aumentar la productividad y también la colaboración público-privada. Es decir, como estos proyectos, la inversión pública sea capaz de apalancar, de incrementar la inversión privada. Por tanto, nada más. Gracias, felicidades por el éxito del programa y esperamos la segunda edición del mismo y los proyectos que van a formar parte. Gracias y buen día. Molt bé, doncs tenim ara el director general d'Activitat Econòmica que ens farà una breu presentació dels resultats d'aquesta primera edició del programa. Bon dia a tothom, consellera, secretari, representants de la comissió, del Ministeri, companyes, companys. Bé, voldria agrair-vos la vostra assistència aquí a l'acte de presentació dels resultats de la primera edició d'aquest programa de compra pública d'innovació de la RIS3CAT, que, com sabeu, és l'estratègia d'especialització intel·ligent de Catalunya. Però sí que abans d'entrar a desgranar una mica el programa i els resultats m'agradaria destacar alguns elements que per mi són claus en el que és el programa. I són tres, bàsicament, que és la capacitat de transformació, la capacitat de tracció d'innovació i la col·laboració que existeix entre els diferents elements i els diferents agents que hi participen. La compra pública és molt més que una eina de contractació, passa a ser
un motor de canvi, passa de ser un simple mecanisme de provisió de béns i serveis per ser aquest motor de canvi i amb aquesta capacitat tractora d'arrossegar innovació cap al mercat, obrint a les empreses les oportunitats de negoci i també de generar benestar i prosperitat per tothom. És un mecanisme que, com deia, a més d'aquesta capacitat tractora, és un reflexe de la voluntat de col·laboració entre els diferents agents i també dins de la pròpia Generalitat i dins dels departaments amb les diferents entitats que formen el sector públic. Per tant, jo crec que són més que 3 paraules, són els pilars fonamentals d'aquest programa. Comprar innovació no és ni fàcil ni ràpid i requereix de temps, de diàleg, de paciència també, i de treball conjunt. Al final, quan estem innovant, ningú sap on anirem, la innovació és això i per tant requereix d'aquest temps. També requereix d'errors. Ara fa 3 anys, al maig del 2022, que presentàvem i posàvem en marxa el programa de compra pública d'innovació amb un objectiu molt clar, que és el d'introduir la innovació a l'administració per millorar l'eficiència i l'eficàcia dels serveis públics, impulsant una demanda pública que sigui capaç de tractorar empreses i tractorar innovació cap al mercat. Avui, després d'aquests 3 anys, en aquell moment, quan va presentar 21 reptes impulsats per 5 departaments de la Generalitat de Catalunya, juntament amb 2 entitats del sector públic, doncs crec que és un exemple de col·laboració. Per donar resposta als reptes que es van plantejar al seu moment, es va iniciar un procés de demanda de consulta preliminar de mercat per entendre quines eren les solucions que hi havia al mercat en aquell moment i entendre també fins a on podíem arribar a la solució dels nostres reptes. I en aquesta consulta de mercat on es van presentar més de 90 agents entre empreses, centres tecnològics, universitats públiques, centres d'innovació i de recerca, sí que m'agradaria destacar que el 87% de les empreses que s'hi van presentar eren pimes i micropimes, el qual demostra la voluntat de les pimes i les micropimes, d'aquest teixit productiu que tenim a Catalunya, i no només a Catalunya, perquè també es van presentar empreses d'arreu de l'Estat, inclús de fora d'Espanya, per participar a la identificació de solucions innovadores als reptes que tenim com a administració. Per tant, això demostra, com deia, aquest interès que tenen les empreses en col·laborar amb l'administració. Fruit d'aquesta consulta es van poder fer aquests 18 projectes de CPI, que són els que avui presentem, com deia la consellera, valorats en 3,5 milions d'euros, dels quals 1,4 són finançament FEDER, i 10 ja han acabat, ja han presentat els seus resultats, i 8 ho faran en els propers mesos. Per tant, jo crec que és per això que avui tenim l'oportunitat de presentar els resultats. El que hi ha darrere d'aquests 18 projectes és la col·laboració entre empresa i administració, però també entre empreses i centres tecnològics i d'innovació. De fet, 39 empreses són les que participen en la resolució d'aquests 18 projectes, d'aquests 18 reptes. Per tant, demostra un cop més aquesta voluntat de col·laboració. Però més enllà de les xifres, que per cert ja hem fet disponible, ja teniu disponible a la pàgina web del Departament el visualitzador interactiu amb els resultats i les dades del programa de compra pública, però més enllà d'aquestes xifres, un fet que sí que m'agradaria remarcar és que moltes d'aquestes empreses mai abans s'havien presentat a un procés obert de compra pública, i aquest programa ha estat una oportunitat per a ells per participar en aquests processos de compra pública de manera oberta i transparent, i que demostra també la seva voluntat d'aportar solucions tecnològiques als reptes que tenim en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya. I abans de concloure, sí que m'agradaria destacar breument alguns dels projectes que s'han impulsat. Evidentment, no faré gaire spoiler perquè l'objectiu també és que pugueu disfrutar-ho vosaltres a la sessió de pòsters que hem preparat, però sí que voldria mencionar alguns d'ells, com per exemple
les solucions amb intel·ligència artificial que hem desenvolupat per controlar, o si més no, saber quina és la petjada ambiental dels vehicles que tenim a les carreteres del país en estat real, gràcies a la identificació a través de les matrícules, o la millora en la gestió de l'aigua, que com sabeu és un bé molt necessari, sobretot en un país mediterrani com el nostre. També s'ha utilitzat la tecnologia satelital aplicada al sector ferroviari, al control ferroviari i també al bestiar, per tal que el pagès o el ramader en aquest cas pugui saber on és el seu bestiar en qualsevol moment, sobretot en aquelles zones on hi ha menor cobertura. Per tant, també facilitant la vida als ramaders i als agricultors del país. I per últim també voldria destacar el bessó digital que s'ha impulsat a Sant Pau, en aquesta casa, tant la part cultural com la part assistencial, que també va enfocada a fer més fàcil o, si més no, una mica menys traumàtica el pas per l'hospital dels pacients. De fet, jo vaig quedar una mica aturat quan vaig venir a conèixer de primera mà el projecte, la quantitat de vegades que s'ha de suspendre una prova, sobretot en l'àmbit de radiologia, perquè pel pacient és un greuge molt gran i s'ha de suspendre, i d'aquesta manera ajudem a que el pacient pugui tenir una millor experiència. Més enllà dels resultats que puguem identificar amb aquest programa de compra pública d'innovació, crec que la innovació justament no és només amb els resultats, amb allò tangible, sinó també amb la manera de treballar. Ho he repetit diverses vegades durant la intervenció, la col·laboració que hem tingut entre els diferents departaments de la Generalitat i amb entitats del sector públic, amb empreses i agents del sector i del sistema de coneixement i innovació, crec que és molt interessant de continuar sembrant aquesta relació. I d'altra banda, un nou model de plecs que s'ha desenvolupat en aquest sistema, en aquest programa de compra pública d'innovació, en la qual es prioritzen les funcionalitats i l'impacte de les solucions tecnològiques per sobre del preu. Això jo crec que s'ha de remarcar i s'ha de posar també en valor. Aquest nou model de plecs de contractació pública que s'ha impulsat i s'ha desenvolupat no es pot fer d'un dia per l'altre, requereix temps, requereix molt de treball conjunt, meticulós, rigorós, entre diferents departaments de la Generalitat i també dins de casa nostra. Per tant, sí que voldria aprofitar per donar les gràcies a tots els equips que ho han fet possible, assessoria jurídica, contractació pública, gestió econòmica i especialment l'àrea d'innovació transformativa de la Direcció General, que han fet possible el programa, els resultats i han fet evidentment possible que estiguem aquí avui. I ja sí que per acabar fent un balanç, crec que és un balanç molt positiu. Ho ha dit abans la consellera, estem ja pensant en la segona edició, que ha de permetre créixer amb l'impacte però també amb el pressupost. És una edició que serà molt més ambiciosa, com deia, amb pressupost, amb l'abast i amb la capacitat transformativa que tindrà la compra pública d'innovació dins del programa. I actualment ja estem en un procés de disseny dels plecs per poder impulsar aquesta licitació, que en aquest cas serà sobre la mobilitat sostenible de les persones arreu del país i ho farem en col·laboració amb el Departament de Territori i d'Interior. Ja només per acabar, sí que crec que el programa de compra pública d'innovació de l'RIS3CAT demostra com des de l'administració es pot esdevenir un motor de canvi en l'ecosistema de la innovació, capaç d'arrossegar innovació cap al mercat, sent aquest motor per avançar cap a una prosperitat compartida que tant desitgem, generant noves oportunitats econòmiques, també per les empreses, perquè puguin créixer, que puguin desenvolupar les seves innovacions i els seus productes. Per tant, tot això també donant resposta a reptes que tenim des de l'administració i com a societat. Molt bé, jo ho deixaria aquí, donar-vos les gràcies a tots per la vostra participació i ara continuem amb les taules rodones. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, director, per fer-nos aquest balanç i aquest repàs dels grans números i els resultats d'aquesta primera edició. I ara, com deia, comencem amb les taules rodones i entrem una miqueta més en matèria de CPI.
Permeteu-me novament que canviï d'idioma, ara passamos al castellano, y haremos esta primera mesa redonda con 3 expertos que nos darán su visión de la importancia de todos estos procesos de compra pública desde la Administración. Para ello pediré que vayan subiendo aquí Javier Montero, cofundador de la empresa Sanin y hasta hace muy poquito conocido en este mundillo por ser el director de la Oficina de Transferencia de Tecnologías del Sistema Sanitario Público de Andalucía, que moderará este panel. Pasamos también con Sandra Sinde, una experta a nivel nacional e internacional, muy conocida también en el mundillo de CPI, y sobre todo por ser impulsora del Foro Iberoamericano de CPI, que ya, si no recuerdo cuenta ya con unas 6 ediciones. Y por Ana Isabel Rodríguez Belda, responsable de la oficina de CPI en CEDETI, que impulsa a nivel nacional procesos de CPI y también, sobre todo, compra pública precomercial con diversas administraciones. Y, por último, Caterina Sampol, también experta en proyectos de innovación desde la demanda, impulsora también de proyectos de transformación digital y una de nuestras grandes piezas en nuestro programa, que nos ha dado también soporte en todo el impulso de esta primera edición del programa de CPI. Así que, adelante, Javier, cuando quieras. Buenos días. Buenos días a todos. Has de encenderlo. No encendí. Ahora sí. Buenos días a todos. En primer lugar, Marta, y a la organización, daros las gracias por invitarnos y permitirnos dar nuestra percepción en referencia a la compra pública e innovación. Por entrar directamente en el debate, me gustaría, Sandra, que hiciera una contextualización de lo que es la compra pública e innovación actualmente. Vale. Bueno, lo primero, la enhorabuena. Creo que este programa es un buen ejemplo de lo que yo siempre hablo de la colaboración 3P, público-pública, público-privada y privada-privada. Creo que se ha logrado y, sobre todo, creo que se ha logrado impactar también en pequeñas y medianas empresas. Después, creo que no es raro que estemos aquí de Andalucía, de Galicia, de Madrid y de Cataluña, porque a nivel regional, si vamos a qué supone la compra de innovación, desde el 2012 en España más o menos se han destinado 1.300 millones de euros a compra pública de innovación y el 63% de esa compra pública de innovación ha sido gestionada en estas 4 regiones. Por tanto, estamos hablando de que está muy focalizada la compra de innovación en regiones en particular, ¿no? Yo, como gallega que soy, diré que la compra de innovación tiene mucho de gallega. Bueno, ¿qué es la compra de innovación? Creo que ha cambiado mucho la percepción. Hace 10 años o 12 años, cuando se empezaba a hablar de compra pública de innovación, lo que primero se observa es que ha generado un interés para todos, ¿no? Y eso, si tenemos datos, por ejemplo, de Scope, vemos que las publicaciones de compra pública de innovación en 2004 apenas llegaban a 50 y hoy están por encima de 300. Es decir, es un tema que se ha visto que da para mucho. Yo siempre digo, la CPI es mucho más que 3 letras. Es una capacidad de transformar y de generar valor público. Y creo que eso es un poco, en esta situación actual, creo que ya hemos entendido que la compra pública de innovación sirve para mejorar servicios públicos, sirve también para impactar en la innovación privada, pero creo que queda algo que estaba intrínseco en todos los proyectos que tenemos que poner más en valor, y es que genera valor social. Y para eso tenemos que empezar a medir desde el inicio de los proyectos y tenemos que decidir qué proyectos hacer y qué proyectos no hacer en función de una visión de inversor público. Es decir, si destinamos este dinero a este proyecto, estaremos consiguiendo más rentabilidad o resolver más problemas sociales que si lo destinamos a otra herramienta. Creo que es momento, ahora que ya sabemos cómo funciona la compra de innovación, de usarla de manera que tenga mucho más impacto, ¿no? Entonces, bueno, me ha gustado mucho que se muestren resultados de todo el proceso, pero tenemos que, yo creo que en este momento, avanzar a esos resultados que van más al impacto que genera en valor social y en resolver problemas públicos, porque para eso está pensada la compra de innovación. La compra de innovación se enmarca dentro de las políticas públicas de innovación, evidentemente dentro de las políticas de RIS3, pero si evolucionamos también a políticas más con enfoque a misiones, políticas transformativas de innovación, la compra de innovación tiene todo el sentido, porque buscamos el conseguir también esas externalidades positivas, esa equidad,
ese impacto en la competitividad de los territorios. Me vais a permitir, yo soy economista, veo la compra de innovación de esa manera muy, muy amplia y me duele cuando algunas guías de compra de innovación por ahí siguen poniendo que es una herramienta administrativa. Quiero decir, tenemos que ver que el potencial que tiene la compra de innovación, y creo que los ejemplos que veremos de programas como este, que está mucho más enfocado a lo que se podría llamar compra pública de innovación emprendedora. Quiero fomentar la política de emprendimiento porque los principales beneficiarios, como habéis visto, han sido micropymes o pymes, pero también puedo tener una visión de compra más enfocada al ecosistema de innovación, a las políticas de I+D+I. Entonces, digamos, la compra de innovación es una herramienta que tengo que saber para qué quiero usarla. Entonces, no me quiero alargar más. Gracias. Anabel, Caterina, sí me gustaría que de vuestras posiciones trasladarais la importancia que le veis a la compra pública de innovación y la transformación que puede generar en cuanto a servicios públicos, en cuanto a la asistencia que tenemos que dar a la ciudadanía. ¿Ahora? Sí. Bueno, quiero unirme al agradecimiento de poder estar otra vez aquí. Es una maravilla poder estar hablando con vosotros desde este lugar. Desde el CEDETI, al que pertenezco, y al Ministerio de Ciencia, Innovación y Universidades, es desde el 18 que se creó la Oficina de Compra Pública e Innovación. Todos nuestros esfuerzos han sido para intentar identificar cuáles son las necesidades de la administración pública, poder colaborar con ellos y ser un escaparate estupendo, ser un primer comprador de tecnologías que se tenían que desarrollar por los diferentes operadores económicos. Nosotros hemos partido de ayudas a empresas y ayudas a centros tecnológicos, universidades. Esto ha permitido que nos conocieran bien todos los operadores económicos y pudieran venir a hacer factible nuestras primeras compras públicas de innovación, que iniciamos con FEDER 1420, que fueron dificultosas, no es un trabajo sencillo. Yo no quiero poner dificultad se puede realizar y lo hemos hecho, lo hemos multiplicado por 10 en estos 5 años, pero es laborioso y requiere la colaboración entre los públicos, que es muy distinta entre la colaboración entre los privados y que es muy distinta y laboriosa entre los públicos privados. Pero lo hemos conseguido en la primera ronda, hemos seguido con el Plan de Recuperación, Transformación y Resiliencia, donde dimos un salto muy importante porque a nivel de nación teníamos unos fondos muy ambiciosos que cubrir y había que ejecutarlo. Y aquí desde el CEDETI, con el equipo que creció, tanto con personal temporal como con personal fijo, conseguimos cumplir con este objetivo e iniciar la siguiente ronda con FEDER 21-27. Caterina. Bueno, yo para dar otra óptica, bueno, que es la misma, pero desde otro punto, yo creo que es muy importante la compra pública de innovación. Tenemos mucho dinero de las administraciones para mejorar y unas obligaciones de mejorar servicios públicos, pero es costosa, como estamos diciendo y como se ha dicho. Pero depende mucho de los que estamos aquí, los que tienen, que tengamos el impulso desde las direcciones de que vale la pena. Porque cuando tú consigues implementar una transformación de estas, estás mejorando mucho los servicios que das a todo el mundo. Y estás cerrando la cadena de innovación. Un gran problema, estamos en un país y en una región, Cataluña, donde hay mucho talento, se genera mucha innovación, pero es muy difícil llegar a mercado. Entonces, con la compra pública y la demanda que tenemos de los que damos servicios públicos,
podemos ayudar a que esto llegue al mercado. Y esto al final va a generar una mejora económica y una mejora social a nivel global. Por tanto, también necesitamos que desde las direcciones de las administraciones públicas apuesten. Se puede hacer, es difícil. El día a día nos come en la administración. Pero bueno, un poco este programa también, nos habíamos dado cuenta con anterioridad de las dificultades que hay para hacer pues, una compra diferente, los pliegos, las intervenciones, etcétera, etcétera. Por esto, el Departamento de Economía ha hecho el esfuerzo de definir unos pliegos y hacer todo el esfuerzo que si Economía cumple, los pliegos estos los puede usar cualquier departamento. O sea, yo lo que sí que animo es que los departamentos usen este trabajo más allá de las soluciones para también impulsar sus ideas y mejorar la inversión en los fondos que disponen. Y desde vuestra experiencia, sí me gustaría que en un minuto cada una trasladarais a autoridades, a directivos, toda aquella persona que quiera implementar estrategia de compra pública e innovación, 3 elementos de valor, 3 recomendaciones, 3 consideraciones. ¿Qué consideráis que es importante de cara a la implementación de estrategia de compra pública? Yo aquí lo que diría, coincido, es importante y creo que hay datos que lo avalan. Y creo que hay que tener en cuenta que todo el día estamos diciendo la importancia de transformar la administración pública como si fuera el cómo lograrlo, y yo creo que esto es como el movimiento, se demuestra andando. Creo que la compra de innovación ayuda claramente a transformar la administración pública, porque evidentemente cuando pasas por una situación complicada que te obliga a salir de tu zona de confort, y realmente enfrentarte a un reto es cuando las personas que están en el sector público van a cambiar y realmente vas a atraer también personas que tienen ganas de hacer proyectos interesantes, ¿no? Yo siempre digo que yo soy una víctima del sistema porque trabajé hace mucho tiempo en administración pública y siempre dije, yo me fui porque no había nada que me retuviera para hacer cosas. En ese momento no existía la compra de innovación. Entonces, creo que la compra de innovación es una herramienta para que la administración pública retenga a las mejores personas, a los que tienen que tener el talento y las ganas de aportar al valor público. Y evidentemente, bueno, yo esto lo resumiría, ¿qué tienen que hacer para poner compra de innovación de manera exitosa? 4 Ds. Decisión, claramente, si el de arriba está convencido de verdad y está articulado con su estrategia. Disposición, equipos de personas capacitados, pero también con voluntad. Es decir, lo peor que puedes tener es gente motivada que no has formado, entonces tienes gente frustrada. Definición, tener claramente qué quieres hacer y analizarlo de manera correcta. Y dinero. Evidentemente, la primera D te hace que la cuarta sea mucho más fácil. Pero creo que esas 4 Ds son los factores críticos de éxito para que cualquier entidad pueda poner en marcha estrategias y programas de compra e innovación. Bueno, yo creo que desde las administraciones es una oportunidad para ser referentes, para poder presentar novedades, poder presentar la innovación en sus propias estructuras. Esto tiene que ser en sí mismo ya muy bueno para los gestores de las administraciones públicas, pero si no se... Con este apoyo que se hace desde algunas organizaciones, si no se lleva a cabo, si no se progresa, esta es una de las debilidades, ¿no? Se tienen todas las herramientas para ser un referente, pero luego se tiene que poner una estructura tanto económica como de recursos humanos para que la motivación se siga manteniendo, tanto de los públicos como de los privados que participan en los desarrollos de estas tecnologías que todavía no están en el mercado. Yo creo que estos serían los 2 puntos más importantes. Bueno, yo creo que además el mundo es de los valientes, ¿no? Entonces, ¿por qué no vamos a hacer las cosas distintas? Es más divertido y bueno, salvando todas las barreras que haya, pero vamos a ello y trabajamos en equipo y vamos adelante y vamos a impulsarlo, ¿no?
Pues muchísimas gracias a los tres y Marta, podemos continuar. Sobre ti. Muchísimas gracias a los cuatro. Creo que habéis lanzado grandes titulares y muchas de las cosas yo creo que son súper importantes que se digan en voz alta. Torno una altra vegada al català. Abans de tot, aprofito per fer un petit comentari. Excuso la consellera que ha hagut de continuar amb la seva agenda i ha marxat. I nosaltres continuem amb l'acte d'avui. Ara hem vist una miqueta la visió de l'administració sobre els processos de compra pública, però ens falta també la visió de les empreses. I per aquest motiu, ara la segona taula rodona va centrada en l'experiència de 3 de les empreses que han participat en el nostre programa de compra pública. Aleshores, demanaré que pugi aquí dalt Marc Rodríguez, responsable de la unitat IoT i Solucions Tecnològiques de Comsa, que és l'empresa adjudicatària del projecte sobre avaluació de l'ocupació d'edificis públics i millora de l'eficiència energètica. Demano també a l'Eixar, CEO d'Arantec, que pugi aquí, empresa adjudicatària del repte del seguiment del bestiar en zones d'alta muntanya amb tecnologia satèl·lit. I, per últim, el Fernando Morales, que és l'empresa adjudicatària del repte del bessó digital d'alguns dels espais del recinte modernista de l'Hospital de Sant Pau. I em quedaré jo amb vosaltres aquí. Doncs, com us comentava, hem vist una miqueta la visió, la importància d'impulsar aquests processos de compra pública des de l'administració, però les empreses també teniu cosetes a dir en aquest tema. Aleshores, tots vosaltres, en el cas del Marc i de Fernando, vosaltres ja heu acabat els projectes, l'execució, i ara hi ha tot un camí a continuar a fer. En el cas de l'Eixar, vosaltres esteu a punt, en breu acabareu el projecte. Aleshores, a mi m'agradaria a vosaltres que expliquéssiu una miqueta la vostra experiència en cadascun dels projectes i les unitats promotores dels reptes amb els que heu col·laborat i que ens expliquéssiu una miqueta què us ha aportat a les vostres empreses, òbviament més enllà del valor econòmic que té el contracte, però quina és l'aportació de valor que us ha suposat participar en aquests projectes i en el programa de compra pública. Si vols, comencem per tu, Marc. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Marta, i al Departament d'Economia per la invitació. La veritat que ens fa molta il·lusió estar aquí perquè, com ja sap la Marta i ho hem comentat diverses vegades, realment aquesta convocatòria ha estat molt positiva per nosaltres a nivell d'empresa. De fet, podria estar parlant de moltes coses aquí, però per fer-ho concís, dels 2 punts que voldria destacar més importants que ens han aportat aquesta convocatòria, el primer és que hem pogut desenvolupar un producte des de zero que sense el projecte que ens ha vingut o bé haguéssim tardat molt més temps a desenvolupar-lo o fins i tot no l'haguéssim pogut arribar a fer. De fet, nosaltres som una empresa gran, més de 1.500 treballadors. Sí que el nostre nucli de negoci està molt enfocat al que és el manteniment integral d'edificis, llavors ens costa créixer més en altres verticals que no hi tenim tanta estructura aquí. Sí que és veritat que fa uns anys vam iniciar una iniciativa de transformació digital a la nostra empresa, llavors aquí van començar a aparèixer alguns perfils de la nostra empresa amb coneixements de tota aquesta part digital. Llavors, quan va sortir aquesta convocatòria vam veure un encaix molt important perquè jo crec que podíem ajuntar diverses coses. Una part és aquests coneixements digitals que havíem adquirit, però per altra banda aquest know-how que teníem de tot el que és la part de gestió de l'operativa d'un edifici, si li sumàvem el finançament que ens aportava aquest projecte, doncs vam veure que podíem arribar a desenvolupar un producte no tan enfocat al que havíem fet fins ara, transformació digital, que era més la part de processos interns, sinó ja una eina de negoci, una eina que podíem vendre com a servei girant al voltant del que era la gestió dels edificis. Llavors, ens ha sortit un producte aquí que ens permet donar un valor afegit molt important als serveis que ja estem donant als nostres clients. També ens permet situar-nos molt bé en aquesta tendència que hi ha en el mercat de temes d'internet de les coses, intel·ligència artificial, big data, i també ens permet situar-nos segurament una mica a primera línia
en un sector, que és el del manteniment, que potser costa una mica més innovar. Llavors, realment ha estat molt positiu. I per altra banda, també crec que ha estat molt encertat l'enfocament que s'ha donat en els pilots, en aquest projecte. Jo crec que en projectes d'innovació finançats per l'administració pública a vegades pequen una mica del que seria no sortir de la part conceptual i entrar més a la part pràctica. I aquí, almenys, amb la unitat promotora amb infraestructures de la Generalitat, li hem volgut donar molta importància a la part dels pilots, definir-los molt bé i executar-los molt bé, perquè hem après moltíssim i realment ens ha aportat molt, com per exemple detectar incidències o plantejaments inicials erronis que probablement sense el pilot ni ens haguéssim imaginat que podien aparèixer. També ens ha permès ajustar molt bé la solució a les necessitats que tenia realment infraestructures, veient com funcionaven els edificis, i també tenir una eina preparada ja per escalar-se. Al final ara estem en una fase pilot, però s'ha concebut amb la idea d'escalar-se fàcilment. Llavors això és una mica el resum, però la veritat que l'experiència en general ha estat molt bona. Moltes gràcies. Doncs passem la paraula a l'Eixac. A veure, què ens expliques? Moltes gràcies, Marta. Bon dia a tothom. La veritat és que avui per nosaltres és un dia emocionant. Després de tants dies de treball i seguiment, nosaltres som una petita, permeteu-me que m'introdueixi, som una petita empresa tecnològica que estem ubicats a la Vall d'Aran, és a dir, en un entorn on a priori no s'espera que es pugui desenvolupar tecnologia, però aquí tenim una mica un compromís de país, un compromís amb la societat, amb donar oportunitat als joves que es veuen obligats o ens hem vist obligats a venir a estudiar a Barcelona i que en un moment donat donar aquesta oportunitat laboral de que puguin tornar a la Vall d'Aran. Doncs això com a empresa és un motor que ens mou i que ens motiva a continuar. I aquest programa de compra pública innovadora, ara que ja estem acabant, Marta, us ho puc confessar, la veritat és que... Digues, sense problema. Va ser un gran repte per nosaltres, un gran repte des del punt de vista tecnològic i no ho negaré, vam entrar amb una mica de por, perquè el projecte no era menor, però ara que li hem vist ja una mica tot el sentit i hem arribat al final, veiem que ha tingut un poder transformador a dins de la nostra empresa. Us ho explico molt ràpidament el que hem fet nosaltres. El que hem fet al projecte és geolocalitzar bestiar, vaques, en zones on no hi ha cobertura, zones de muntanya. És a dir, en zones on no hi ha 4G, no hi ha wifi, no hi havia cap tipus de cobertura, doncs gràcies a la tecnologia satelital hem aconseguit que aquestes vaques estiguin monitoritzades en temps real i que el ramader, amb el seu telèfon mòbil, des del sofà de casa, sap en tot moment on està la vaca, però no només on està la vaca, sinó si aquella vaca està corrent, si està rumiant, si està amb cel, vull dir, tot unes metadades, una quantitat d'informació molt interessant. I coses brutals, i tot això es pot fer avui en dia per un cost inferior o al voltant dels 100 euros per cap de bestiar. I coses que hem vist després, que al principi no hi pensàvem, Marta, hem aconseguit una eina universal, és a dir, hem donat resposta a una necessitat que pot traspassar fronteres. Estem a Europa, Europa és una zona on la cobertura 3G, 4G, 5G, ara arribarà el 6G, ens hi hem habituat, és estàndard, però hi ha molts llocs del món on encara no hi ha connectivitat. I amb aquest projecte hem encetat el que pot ser una solució que traspassi fronteres, que ens faci com a empresa més competitiva, però que a més també ens ajudi a transformar l'economia catalana, amb el sentit que són solucions totalment, com la nostra i segurament la majoria de les que presentarem avui aquí, són solucions totalment exportables. És a dir, des de Catalunya podem crear coneixement, amb la IA, per exemple, que dèiem abans, es pot crear un coneixement que jo crec que hem de ser capaços de saber exportar al món, aportar aquest valor, és a dir, si podem geolocalitzar una vaca a la Vall d'Aran, per què no a la Índia, o per què no als Estats Units o a Argentina? Una mica com a reflexió de país, una reflexió de tenir aquesta capacitat transformadora d'utilitzar la tecnologia per millorar el que dèiem abans, no només la nostra societat, però poder contribuir també al món. Una mica aquest, potser filosòfic, però és una de les reflexions que ens ha ajudat a fer aquest projecte i estem tremendament agraïts a la col·laboració que hem tingut tant amb l'administració, que hem tingut un treball molt fluid i molt dinàmic,
que ens han sabut estirar molt bé, ens han plantejat reptes, però també amb el ramader, amb el sector ramader, que al final per crear una bona solució s'ha d'escoltar l'usuari final. Les idees que tenim a vegades els tècnics són idees, podem dir, esbiaixades, però quan preguntem a l'usuari final és quan realment tenim les necessitats. Molt bé. Si et serveix de consol, si vosaltres esteu espantats al principi, ara ho podem dir, nosaltres també. Doncs passem la paraula a Fernando. Hola, moltes gràcies. Primer de tot, gràcies per aquesta invitació. Per nosaltres ha sigut un orgull, en molts sentits, treballar en aquest projecte de bessons digitals per a una entitat com aquesta d'Hospital Sant Pau. Jo m'introdueix, soc arquitecte i tenim una empresa llamada 26D que es dedica a la digitalització d'edificis i infraestructures. Els edificis, aquest sector de construït és un dels menys digitalitzats, per tant fa molta falta i molt més si estem parlant d'edificis existents i històrics, perquè no hi ha documentació actualitzada i no hi ha eines que permetin tenir informació d'aquests edificis. I per tant jo crec que ja només això, tenir l'oportunitat de digitalitzar una part d'aquest hospital, jo crec que ja té un retorn bastant important. Però al fons de tot, jo crec que un programa com aquest és el que dona sentit a tot, perquè digitalitzar un edifici està molt bé, però a partir d'aquí què es pot fer? I jo crec que aquest era un dels reptes. I no només què es pot fer per l'entitat, sinó com transmetre al públic, i en aquest cas, amb més importància, als usuaris, pacients d'un hospital o visitants de la Fundació Sant Pau, poden gaudir i poden veure els beneficis d'una inversió com aquesta. I aquest jo crec que està clar. Nosaltres hem desenvolupat dos casos, un de digitalització, bessó digital, per realitzar determinades coses de molta utilitat per al sector clínic. I és una pena perquè al final els recursos són els que són i ens queda una mica la sensació que es podrien fer moltes més coses, però ja el que hem fet ja sabem que té un valor molt important, perquè hem fet un treball juntament amb l'hospital, ens han ajudat moltíssim a entendre els processos que nosaltres desconeixem. Jo com a arquitecte no sé com es fa una intervenció a radiologia i ha hagut un esforç, una col·laboració perquè entenem el procés i podem crear simulacions que representin aquestes intervencions. A més, hem tingut la sort, hem comptat amb la Universitat Politècnica de Catalunya, que aquí tenim a la Marta i el Víctor, que han treballat fent algoritmes que són capaços de veure el futur de les intervencions o de les ocupacions de les sales, això ha sigut clau. I la resta ha sigut natural, avançant en els reptes i donant solucions segons les necessitats amb els recursos i el temps que tenien. Després, a la part del modernista, ha sigut un luxe treballar amb aquesta gent perquè ells tenen la visió de que tot el que es pot fer moltíssimes coses, però han aconseguit definir una proposta que és pràctica, permet als usuaris des de qualsevol lloc del món, si s'escala, ara hem fet una demostració en local, però si s'escala, qualsevol persona del món podria visitar l'Hospital Sant Pau, parlar amb una intel·ligència artificial en qualsevol idioma, obtenir informació perquè això sigui un reclam, perquè després, quan visiten Barcelona, ja tinguin clar que han de visitar això, i després també una eina que permetrà al tema de lloguer de sales, d'aquestes sales magnífiques, poder tenir una experiència també immersiva per veure diferents possibilitats d'esdeveniments que es podrien fer. Després de tot, per nosaltres aquest projecte hauria sigut impossible sense tenir aquesta inversió i després que s'ha permet avançar moltíssim en tecnologies que són clau per als propers anys, com són el bessó digital i el metavers, i ara ja podem dir que estem més ben posicionats i a més, ara mateix acabem de guanyar una licitació relacionada amb això i això és una de les avantatges d'aquest programa. Créixer les empreses i també gràcies a donar un benefici real i pràctic a la societat. Molt bé, moltes gràcies.
Doncs una miqueta aquesta ha sigut la part positiva que heu viscut en aquest programa, però ara a mi sí que m'agradaria també que féssiu una miqueta de crítica constructiva. Comentava abans que els vostres projectes o bé ja han acabat o estan a punt d'acabar i per tant ja heu passat per tot el procés des que vam fer les licitacions, tota l'execució del contracte. I ara, amb tot aquest recorregut, a mi sí que m'agradaria, amb crítica constructiva i sinceritat, que ens diguéssiu quines coses, des del vostre punt de vista com a petites, mitjanes empreses, en el cas de com sou una empresa més gran, però quines coses milloraríeu de cara a l'estratègia del programa, ja sigui la nostra estratègia a la Generalitat o d'altres administracions, quines coses s'han de tenir en compte també per facilitar que les empreses participin en aquest tipus de processos? Jo la veritat que se me n'acudeixen poques. De fet, per ser la primera convocatòria crec que heu fet una molt bona feina. Sí que potser en el cas del nostre projecte hi ha hagut un punt que potser s'hagués pogut millorar, que és la part de la durada del projecte. De fet, hem de pensar també que ara molts dels projectes d'innovació que surten estan molt relacionats amb l'aplicació de la intel·ligència artificial. Llavors, quan es volen aplicar algoritmes d'aquest tipus molt avançats, com xarxes neuronals o els arbres de decisió, per exemple, més avançats, sol fer falta molta quantitat de dades i també una bona qualitat de les dades. Llavors, en el nostre cas, que volíem aplicar alguns d'aquests tipus d'algoritmes, per tal d'obtenir uns resultats concloents, era molt important tenir com a mínim un any de dades dels pilots. Què passa? Que el projecte durava 1 any i 3 mesos, però hem de tenir en compte que des que comença el projecte fins que realment s'acaba executant el pilot passen uns mesos, perquè al final hi ha tota la part de definició del pilot, hi ha tota la part de compra de material, etc. Llavors, i també hem de tenir en compte que en els últims mesos hi ha tota la part d'anàlisi de resultats, conclusions i demés. Llavors, se'ns va quedar una mica curt i sí que és veritat que hem pogut aplicar aquest tipus d'algoritmes, però els resultats, tot i que ens centren una molt bona base per veure cap on podem anar i determinar si realment aquests algoritmes van en el bon camí o no, els resultats en aquest sentit no han estat prou concloents. Llavors, idealment sí que jo crec que seria ideal poder arribar a definir durades de projecte que encaixin molt bé amb el que es demana en el repte, però també entenc que a nivell de licitació pot ser complicat quan es treuen lots grans definir durades diferents. Bàsicament és això. Jo sí que volia aprofitar aquest moment també per fer una crida, animar-vos a seguir muntant iniciatives com la d'avui, per poder visibilitzar tots els projectes que s'han impulsat i de manera que no es quedin només en aquesta fase pilot, sinó que segueixin avançant i puguin escalar-se i que realment el seu impacte sigui molt notori en tota l'administració pública. De fet, nosaltres com a empresa ja estem intentant impulsar parts de la solució que hem desenvolupat per arribar a altres àrees on també hi tenim clients, com pot ser, per exemple, la telegestió de torretes d'electricitat aigua en els ports mitjançant aquesta tecnologia oberta que hem desenvolupat, com també la gestió de fons ornamentals, per exemple, de manera remota. Llavors, realment és un projecte que és molt important que seguim impulsant des de tots els àmbits. Sí, realment el tema de la durada dels projectes és un tema que a nosaltres ens ha preocupat molt a mesura que anàvem avançant i és una cosa que de cara a la segona edició també estem intentant millorar perquè sí, certament al final són projectes que sobre la marxa les tecnologies avancen i tens temes sobrevinguts. Al final sí que és veritat que en molts dels projectes s'ha quedat una miqueta curtet, però hem arribat a uns resultats bons també. Molt bé. Eixarc, i per la vostra banda? Sí, d'alguna manera, la majoria dels projectes, la majoria no, tots els projectes que s'han plantejat aquí amb aquest CPI són projectes que tenen una base de recerca i d'innovació, una component molt important. És a dir, què vol dir això? Vol dir que tot i l'esforç, potser l'èxit final no està garantit. Però en el cas... Doncs això el que deia, que la recerca té intrínseca aquest possible no arribar al resultat final. Però jo crec que en els casos, com ha sigut el nostre pilot en concret, que jo diria que el resultat final ha superat les expectatives nostres i una mica també de l'usuari, és a dir, ha sigut un projecte que pot estar totalment en producció, és a dir, pot representar una solució a llarg termini,
que potser la línia CPI potser plantegés la possibilitat d'aquests projectes que poden ser, podem dir, que poden tenir perduració amb el temps, que hi pogués haver una petita partida per no haver-los de pagar. És a dir, hem desenvolupat tot un sistema i ara jo crec que amb un petit esforç addicional es podria continuar mantenint amb el temps. Suposo que administrativament és algo complex d'articular i de reservar els diners, però en tot cas deixo aquí la idea. Ja veurem a veure quin és el següent pas una vegada s'acabi el contracte. Molt bé. I per la vostra banda, Fernando? Bueno, para nuestra banda tampoco hi ha moltes coses negativas, sino que són circumstancials, és a dir, del desenvolupament d'un projecte d'I+D. Al final no hi ha una línia recta, ni hi ha barreges i abans es deia que al final en aquests projectes que han de ser col·laboratius, el dia a dia ens menja i per part, per exemple, en el nostre cas, el que ha passat, per exemple, per part de l'hospital, costava tenir una data per fer l'escaneig de les sales, per fer la digitalització, que això és normal perquè són sales que estan en funcionament i això és prioritari respecte al nostre treball, que al final no salva vides, i per tant ens hem d'adaptar i després el tema de les barreges de les idees, tothom té idees, tothom que parla vol dir la seva, però al final tenim un temps, tenim uns recursos, tenim una data d'entrega i això posa nerviós a tots, però bueno, jo crec que al final d'això tracta la innovació, també d'equivocar-se, de no fer exactament el que es pensava al principi, però aquesta solució també funciona, igual funciona millor. I jo crec que això és la diferència en un projecte en línia recta. Tenir la capacitat d'innovar és tenir el reconeixement que es poden equivocar, que els temps igual es poden canviar, però que al final jo crec que és important perquè això tingui sentit que al final tinguem un resultat. Igual no és un producte final, però sí un resultat tangible, perquè si no tota aquesta inversió jo crec que no té sentit, però al final s'ha aconseguit. Sí, certament, al final, clar, molts dels vostres projectes, sobretot en el vostre cas, hi havia moltíssimes unitats implicades. Sí que és cert que si no penses molt bé aquella governança del projecte des de l'inici, clar, pot haver-hi problemilles sobre la marxa, però bueno, al final, com tu dius, no és una línia recta, sinó que és un camí i anem, tornem, repensem i reflexionem. Aleshores, crec que anem molt bé de temps i sí, no? Per tant, jo crec que ara si passem el torn de paraula al públic, si algú de vosaltres teniu alguna pregunta, voleu fer alguna intervenció, tant d'aquesta taula rodona com la d'abans, ara és el vostre moment. No? Per allà dalt? No? Segur? Sí? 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 Ara pugen els compis amb el micro. Buen día a todos. No es una pregunta en realidad, un comentario. Bueno, claro que aparte de preguntas se pueden hacer comentarios, pues yo represento a una de las empresas que también ha sido uno de los retos innovadores. Somos una empresa pequeña, somos una empresa asturiana y particularmente quería hacer una aportación y es que tanto me imagino poner en marcha el reto previo a la licitación como sobre todo posteriormente a la licitación, quiero reconocer el esfuerzo de la entidad que hay detrás, en nuestro caso es el Consorcio para la Formación, que al final, digamos que hay una fase de conceptualización que en cualquier proyecto innovador y tecnológico es clave. Este tipo de proyectos de compra pública innovadora exigen que ese proceso de conceptualización muchas veces sea muy extenso y esto implica que aparte de la empresa y de los recursos de la empresa, pues que la entidad al final tiene que aportar y aporta una dedicación importante y quería reconocer este hecho, ¿no? Simplemente eso, muchas gracias. Muchas gracias. Por aquí arriba teníamos una pregunta. Hola, Marta. Bueno, jo soc la Rosa Àrias, també som guanyadores d'una de les calls, la de Sant Collect, Science for Change, i volia reforçar una mica els comentaris dels companys i també comparar-ho amb altres tipus de projectes de recerca el que potser estem més acostumats a fer. Nosaltres, en el nostre cas, tenim molts projectes europeus, era la nostra primera CPI,
molt contentes, molt orgulloses i molt agraïdes, però és veritat que hi ha aquests challenges dels temps, o sigui, és un projecte de recerca, i a diferència de quan escrius un projecte europeu, que l'art d'escriure-ho és donar-te flexibilitat a tu mateixa per tenir marge de maniobra, per si després la recerca no va tant com estava previst, com estaven dient els companys, doncs puguis tenir aquest marge. En el cas de la CPI ens hem de cenyir a uns plecs i a uns temps que després potser canvien. Jo, per la nostra part, vull dir que és un repte per tots, jo crec que en l'execució, però també molt agraïda de la col·laboració que hem tingut sempre amb vosaltres, perquè tot i que hem de complir els plecs, sí que ens heu donat aquesta flexibilitat que crec que és molt important. I també per nosaltres ha sigut una molt bona oportunitat per l'empresa i esperem que puguem continuar amb el temps, també que sigui sostenible aquesta inversió, que és el que esperem i bueno, simplement això. I que nosaltres sabem col·laborar molt bé, també us ho dic, perquè som expertes en cocreació, o sigui que també us podem ajudar en altres projectes quan ho necessiteu en aquest sentit. Moltes gràcies. Molt bé. Aquí una miqueta per la part que ens toca. M'heu sentit moltes vegades que us tirava una miqueta de les orelles quan fèieu paral·lelismes amb els projectes europeus. Sempre us he dit, i és normal perquè és, diguem-ne, l'altra manera de col·laborar en projectes d'innovació que teniu les empreses. No caigueu en la trampa de pensar en termes de projecte europeu, perquè una licitació no té res a veure amb un projecte europeu i al final és el que comentava Rosa. Hi ha uns tempos, hi ha unes coses molt marcades i sí que és veritat que l'administració és com és, porta els seus tempos, a vegades retrasa o retrasa molt, ho sabem, és el sistema públic, però també des del Departament d'Economia nosaltres hem fet molts esforços i crec que al final s'ha notat en els 18 projectes de ser flexibles a la mesura que es podia, també pel bé del projecte i que tiressin endavant tots els pilots. I una miqueta en la línia del que tu comentaves. A més, el nostre paper des de l'àrea d'innovació transformativa. O sigui que sí, en la línia. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Comentaris? Sí. ¿Puedo pasar el micro? Sí, mi pregunta es preguntaros por la importancia de la gestión de expectativas en estos procesos. Me imagino que por parte de la Administración, que tiene un reto, que tiene un problema, cómo convencer a esos agentes, a esos miembros de la Administración que esto puede ser una solución, o sea, la confianza de que eso puede salir bien. Y por el lado de la empresa, que en muchos casos entiendo que no son empresas que participen en licitaciones públicas y por tanto también cómo medir ese esfuerzo de participar sabiendo que es un proyecto o un contrato que puede salir o que se puede quedar por el camino. Entonces quería ver desde ambas perspectivas cómo veis este tema. Gracias. ¿Queréis? Sí. En nuestro caso, da la casualidad de que sí que tenemos cierta experiencia en licitaciones públicas, gran parte de nuestros clientes son entidades públicas, pero cada proyecto es un reto y más uno de este tipo siempre está en incertidumbre. Dice, a ver si yo la propuesta que hago realmente se va a hacer, qué problemas nos vamos a encontrar, hay cosas que todavía no he pensado cómo se van a solucionar, pero aquí es donde el cliente en este caso colabora y te da la tranquilidad de que, oye, hay diferentes vías y al final yo creo que aquí es donde está la parte humana, es decir, vale, hay un contrato que hay que cumplir, pueden pasar muchas cosas, pero al final la clave es, oye, yo con mis ideas, el cliente con las suyas, vamos haciendo pequeñas validaciones y se va haciendo paso a paso. Y seguramente, y lo que ha pasado en nuestro caso es que todo lo que queríamos hacer, y tampoco todo lo que salía exactamente de los pliegos no se ha hecho a rajatabla, pero sí que estamos todos de acuerdo que los resultados cumplen las expectativas. Sí, en este aspecto nosotros también, aunque pequeños, estamos acostumbrados a trabajar en licitaciones públicas y ahí lo que comentaba antes, un poco el temor que teníamos, porque las licitaciones públicas en general suelen ser proyectos muy bien definidos, que tienen unos tempos, unos interlocutores que a veces son, vamos a decirlo, estrictos en el cumplimiento del pliego. En cambio, en este proceso de CPI sí que hemos encontrado al otro lado una administración no solo muy dialogante, sino muy aportadora de ideas,
que ha participado activamente en la generación del proyecto y que además yo diría, hablo por mi caso, que es el que conozco, que hemos ido incluso más allá del pliego. Es decir, hemos aportado soluciones que no estaban previstas inicialmente, pero que se han comentado, se han valorado un poquito por solventar pequeños problemitas que hemos ido encontrando en el camino y se han tirado hacia adelante. Por lo tanto, desde nuestro punto de vista, sí que hemos encontrado eso, una administración, permitirme que lo diga, amable, constructiva, sin perder el rigor y la exigencia que requiere, ¿eh? O sea, con esto no quiero decir que nos hayan ni regalado ni perdonado nada, porque no nos corresponde, pero sí que con el rigor... O sea, ¿qué quiero decir? Que se puede ser riguroso, profesional y amable. I és el que hem encontrat a l'altre lado. No, jo el que només voldria afegir, perquè estic molt d'acord amb els meus companys, jo crec que és molt important aquí el consens entre el que és l'empresa adjudicatària i la unitat promotora en tot moment, perquè al final hem de ser conscients que un pilot a vegades hi haurà coses que no sortiran del tot bé. De fet, amb infraestructures ens ha passat això, però infraestructures de sanitat en tot moment ens ha remarcat si no arribem absolutament a tot, no passa res, perquè és un pilot, però sobretot també hi havia una feina nostra de demostrar que realment anàvem treballant en la línia que ens havíem marcat i intentar aconseguir els objectius que es definien a la licitació. Llavors, sobretot és aquesta part de consens de sempre intentar arribar a un acord de fins on podem arribar i ser conscients de la feina que s'està fent. Simplement això. Un poquito también el papel que nos tocaba a nosotros desde el Departamento de Economía. Lo que decíamos, son proyectos, innovaciones tecnológicas, sabemos lo que queremos, pero no sabemos si vamos a llegar a ese resultado, ¿no? Entonces, desde el minuto cero hemos sido muy conscientes de que las pruebas piloto podían salir bien o no. Y eso siempre lo hemos dejado encima de la mesa. A partir de aquí, pues también lo que comentaban ellos, la colaboración y el diálogo en todo momento que hemos tenido todos los agentes implicados, tanto las unidades promotoras como nosotros desde Economía, como las empresas. Y yo creo que, bueno, al final se ha traducido en el resultado. No sé si tenim encara com anem de temps. Bé? O justets? No sé si hi ha alguna última pregunta i si no, continuem. Vinga, preguntilla. Hola, bon dia. Soc Alfons Bataller de Blau Advisors. També hem participat en un dels reptes i més que preguntar era confirmar algunes coses, no? Perquè en el nostre cas, a part d'aquesta flexibilitat, ajuda... Pots riure tranquil·lament, Caterina, que m'has patit molt, ¿vale? Llavors, volíem comentar que nosaltres hem arribat en bona part on deien que arribaríem, però el que donarà sostenibilitat al projecte és una cosa completament diferent, no? Que és un resultat curiós que no esperàvem. I tot, en el nostre cas, vam parlar molt amb molts, i nosaltres estem amb el llac de dades de salut i social, per contextualitzar. I agents del sector salut ens deien, amb el pressupost que tens, com vols arribar si jo que tinc multiplicat per molt més no sé on arribaré, no? Llavors, aquestes reflexions ens van ajudar a intentar gestionar les expectatives, com decien, però que, a banda d'això, també ens ha permès identificar quin era el nínxol per a la nostra solució. I crec que en aquest sentit ha sigut molt profitós, difícil, com han expressat els companys, però sí que considerem que hi ha un punt de continuació. Molt bé, gràcies, Alfons. Doncs jo crec que deixem aquí les preguntes, continuem amb l'agenda de l'acte i ara donarem pas finalment per fer les conclusions de l'acte novament al director general d'Activitat Econòmica. Bé, donar-vos les gràcies, sobretot a aquellos que habéis venido del resto de España, que a veces la logística es complicada, el avión, el tren, y muchas gracias por vuestra colaboración, por participar hoy aquí y encantados de seguir colaborando en las siguientes ediciones con todos vosotros i, evidentment, també a les empreses que heu fet possible aquest programa i aquesta jornada d'avui. Jo només per acabar i concloure, abans de donar pas al coffee break, que ho estem desitjant tots molt, i a la sessió de pòsters següent,
només a fer un petit recull d'algunes de les idees que s'han mencionat, no? Quan hem començat parlant de la potencialitat que tenia la CPI, no? I especialment aquest valor públic de la compra pública d'innovació, amb aquesta visió àmplia que es mencionava a la primera taula. I un punt de vista que jo no havíem identificat, però era aquesta capacitat de retenir talent dins de l'administració. Crec que és molt important i també és una eina també per nosaltres. Jo crec que la segona taula també ha estat molt enriquidora, escoltar les empreses de primera mà, veure quina ha estat la seva voluntat de participar, també d'aportar a trobar aquests reptes que tenim dins de l'administració i com això els ha ajudat també a ells a desenvolupar noves oportunitats de negoci, poder créixer i poder desenvolupar noves innovacions. I jo crec que l'última part inclou fer aquest exercici de reflexió, d'incorporar o de trobar quins són aquells punts de millora. Crec que també ha estat molt important, prenem nota i sí que és veritat que a vegades els tempos són els que són, però l'objectiu aquí és continuar millorant de la mateixa manera que la CPI permet millorar en els serveis públics. Res més, donar-vos les gràcies a tots vosaltres i sí que acabaria només amb una petita menció del que s'ha comentat abans. La Caterina ha dit, el mundo es para los valientes, no? Jo crec que dins de tots nosaltres hi ha un pequeño valiente, una pequeña valiente que s'ha sumat al carro de la CPI, que ho heu dit aquí abans, al principi hi havia pors, però jo crec que entre tots ho hem aconseguit. Per tant, moltes gràcies i ens veiem ara a la sessió de pòsters. Moltes gràcies. Bé, només per acabar, que sé que tots ja necessiteu cafè, us recordem que al Coffee heu de baixar tots de manera ordenada, sisplau, a la planta -1. Allà tenim el Coffee habilitat i després allà trobareu tota l'exhibició de pòsters. Fem primer una miqueta de Coffee, m'agradaria saludar-vos a tots, a ser possible, que abans no he pogut, i sobretot aprofito ja, ara deixeu-me aquests 5 minutets, per donar-vos les gràcies a tota la gent que ha estat implicada. No començaré ara a dir noms, que si no seria la gala dels Òscar, i no cal. Han sigut 18 projectes, moltíssimes empreses, no recordo ara ja els números de memòria, i una feinada que hem fet entre tots i al final ha sigut un plaer treballar amb tots vosaltres, tant amb les unitats promotores com amb les empreses i sobretot amb permeteu-me que això ho digui, perquè si no, no dormiré tranquil·la, amb la gent d'economia de la nostra casa. Tot això no hagués estat possible, abans ho comentava el director, en gestió econòmica, servei de contractació, assessoria jurídica, hem fet pinya entre tots, ho comentàvem abans, era una cosa nova que fèiem des de zero, no sabíem com acabaria i al final ha acabat, jo crec que hem d'estar orgullosos de com ha acabat. Per tant, torno a dir, a donar-vos les gràcies a totes les persones que heu estat implicades. I ara ja sí, anem a fer el coffee. Vale?